Són les 7 des de dilluns 5 de setembre. Les notícies del matí, amb Vanessa Gregori i Òscar Martínez. Hola, bon dia. Els donem la benvinguda a les notícies del matí. La notícia de la nit la trobem a Xile, on una majoria d'electors, un 61,87%, ha rebutjat la nova Constitució. El no s'ha imposat en totes les regions del país. Només el 38,13% ha apostat pel sí. El president Gabriel Boric ha reconegut el missatge de les urnes. Òscar Martínez, bon dia. Bon dia. El reconeixement de Xile com a un estat ecològic, social i feminista haurà d'esperar. Ja veurem quant de temps. Amb l'escrutini pràcticament finalitzat de l'electorat ha donat l'esquena a la proposta de la nova Constitució i es manté la que està en vigor des de l'època del dictador Pinochet. El president Boric ha reconegut el missatge contundent a dit de les urnes i anuncia ajustos en el govern. I encara a l'exterior, la policia investiga un apunyalament múltiple a Canadà, Òscar. Sí, 2 homes que estan fugits han matat 10 persones i n'han deixat ferides 15 més en una província del centre del país. El primer ministre, Justin Trudeau, ha condemnat els fets, recomana a la població seguir les novetats que van contant les autoritats locals. Mentrestant, la crisi energètica continua ben present a l'Europa comunitària. L'augment del preu del gas i de l'electricitat preocupa governs, famílies i a la indústria. Bé, ens fixem en la indústria. Representa vora el 15% del PIB, de la riquesa que es genera a Espanya, consumeix el 60% de l'energia que necessita l'activitat econòmica. Hi ha pocs sectors tan sensibles a l'augment dels preus del gas i de la llum. Els contratemps ja estan així. La setmana passada els vam contar que la crisi del gas ha obligat al grup Pamesa a parar l'activitat de l'empresa Azul Iber, dedicada a la fabricació de taulells. 117 treballadors estan en ERTO, representants d'Acer i d'Anfe, que reuneixen este matí amb les ministres d'Indústria i per a la transició ecològica. El president Ximo Puig advertia este cap de setmana del que està en joc. Hi ha una setmana de l'inici del curs escolar en tots els nivells educatius. Llevat de la universitat, la Generalitat ha anunciat que formarà docents per a detectar problemes de salut mental i millorar l'educació emocional de l'alumnat. Sí, formarà el personal docent dels centres escolars i de formació professional públics. A iniciativa del comissionat de la presidència del Pla Valencià d'Acció per a la Salut Mental és Rafael Tavares. El primer paso es estar atento por parte del sistema de que se produzcan este tipo de cosas, pero fundamental es dar las herramientas a la víctima para que, si se produce, busque de la forma más rápida y adecuada ayuda. La salut mental és una de les grans assignatures pendents. Ja s'advertia des de la pandèmia que ens va trastocar la vida a la gran majoria. I esta iniciativa, la de formar docents per a detectar problemes de salut mental de l'alumnat, arriba amb este precedent. L'últim que s'ha conegut. A Isan, els seus companys i companyes de l'escola d'estiu l'han menyspreat públicament en el seu aniversari pel seu sobrepès. I ho han gravat amb els telèfons mòbils i han pujat l'escarni a les xarxes perquè faça més mal. En els esports, festival de gols del València i del Villarreal. El València va fer càtedra de futbol davant el Getafe. 5-1 quedaren els jugadors de Gattuso amb un joc entusiasmant al valencianisme per la qualitat i la valentia. També el Villarreal s'emportà la victòria davant l'Elx per 4-0 i és l'únic equip que continua invicte a la taula. Tot el contrari que l'equip il·licità, que en 4 jornades només ha sumat un punt. Temps ara per a la informació de servici, informació útil per a començar el dia. Comencem en l'oratge. Javi Miró, que ens espera per a este dilluns. Hola, bon dia, Vanessa. De moment ens hem despertat amb boirines i núvols baixos en punts de les comarques centrals, també del litoral nord de Castelló i en punts de les valls de l'interior del territori. Esta matinada ens ha travessat una banda de núvols mitjans i alts que ja ens està deixant per el nord d'Alacant. I tot això amb temperatures mínimes que s'han situat entre els 15 i els 20 a l'interior i entre els 22 i els 25 al litoral. Continua fent molta basca i molta calor, sobretot en punts del litoral. És normal perquè la temperatura del mar continua alta i esperem que durant les pròximes setmanes aquestes temperatures mínimes vagin baixant, com és habitual. Les mínimes més elevades destaquen Oliva o Santa Pola amb vora 25 graus. També a València ha fet una mínima de 25 graus. Per a les pròximes hores sí que esperem un ambient més assolellat en punts de l'interior. Al litoral continuarem amb estos núvols de tipus baix i alguna boirina en les comarques centrals, però durant les pròximes hores
hores de cara a la vesprada. A partir de migdia s'obriran clarianes i a partir de les hores centrals del dia creixeran els núvols a la meitat nord del territori i de vesprada podrien tindre fins i tot algun ruixat. Tot això amb temperatures màximes que, com comentem, pujaran i tenim uns exemples que són, per exemple, els 34 graus de Xàbia, els 36 graus d'Ontinyent o fins i tot els 29 de Morella, així a l'extrem nord del territori. Les temperatures màximes es mantindran pràcticament sense canvis perquè bufarà la brisa d'una manera prou contundent. Per exemple, es preveuen 32 graus a València, 31 a Alacant o 32 a Castelló de la Plana. I per a les pròximes jornades continuem amb un ambient variable i tot això amb temperatures màximes que aniran pujant. De cara a dimarts, les més elevades podrien fins i tot fregar els 40 graus en punts de les comarques centrals, tot això amb un ambient molt variable, cel assolellat de matí, pas de núvols mitjans i alts a la meitat sud del territori dimarts, dimecres tindrem més nuvolositat, sobretot en punts de l'interior, les temperatures màximes pràcticament es mantindran sense canvis i de cara a dimecres les temperatures continuaran, de cara a dijous, les temperatures continuaran pujant. Per tant, parlem d'una setmana variable amb ambient molt calorós. Gràcies, Javi, per aquest pronòstic de l'oratge. I en el tancament de la portada d'avui els parlem de com un periodista ha resolt 40 anys després un assassinat a Austràlia. Òscar. Bueno, és una història ben interessant que llegim a La Vanguardia. Comencem pel principi. Fa 40 anys, una australiana, Lynette Dawson, desaparegué sense deixar rastre ni senyals de vida. I el cas es va oblidar fins que fa uns anys un reporter el va rescatar en un podcast i l'interès i la investigació van reviscolar. A este periodista, Heidi Thomas, la desaparició de Lynette sempre li va resultar sospitosa. Era una mestressa de casa que va dedicar la vida a cuidar fills i el marit, Chris Dawson, exjugador de rugby, que feia classes d'educació física. Bueno, en aquell moment, i això també és important, el marit mantenia una relació sexual a esquenes de la dona amb una alumna de 16 anys. El matrimoni va contractar l'alumna per a cuidar els fills, la dona va desaparèixer, l'amant es va instal·lar en la casa del matrimoni i marit i alumna es van casar. I el periodista va començar a investigar i va obtindre les proves que van avalar que Chris Dawson va matar la seva dona per estar amb l'alumna. La setmana passada, 40 anys després, ha sigut declarat culpable d'assassinat. La investigació periodística de Heidi Thomas ha estat guardonada amb el Premi Walkley, que és el guardó més prestigiós del periodisme australià. Doncs amb aquesta història comencem les notícies del matí amb Òscar Pellicer al control tècnic, Leo Muñoz en la producció i Gemma Orts en la realització. L'actualitat informativa des de primera hora en les notícies del matí. Són les 7:07. El sector tauleller amb forta implantació a la Comunitat Valenciana es reuneix amb les